estem aquí a Lloseta preparant la Guido Party i aquí estem amb els superganadores que estan preparant el seu projecte per presentar. I què és el vostre projecte? El nostre projecte és... Bueno, estem fent un submarino perquè els submarinos reals, quan les hèlices giren, que fan mal als animals i el fons marí, no? Sí, el fons marí i estem intentant trobar una forma de que no li facin mal als animals. Els projectes surten dels mateixos nens i els mateixos nens van cercant la manera de solucionar aquest problema que han trobat a través de lo que han après aquests mesos la robòtica. M'agrada. Sí, ara miraré el vídeo. Aquesta és la que fan. Mira, està ensuciat. Mira, Gerard, són repelidos. S'ha de construir la maqueta. Jo me voy a contar algo. Jo no me diguis res. Es que yo me cuesta más o menos. Sí, más o menos. A mí solo un poco. Es la parte de dentro costaba. I perquè els cables se queden sin aquí ben clavats, aquí baix. Que tenir això. Porque no sé qué decir, un asiento y mis brazos. Què fa aquest patineter? I temperats perquè també i puguin lluitar. Un barco y con agua. Un barco tipo eléctrico, que sí. Me refiero a que cuando se choca, pues que menos que tira petroli i tot això, simplement s'espanya. I m'entens? I ja estem fent la barca per si és cas... Bueno, perquè així no sortia petroli de foc. Sí. És un vaixell més ecològic. Sí, perquè ara m'han tant de pesos. No sé,